Sabies que hi ha una tècnica d'estudi avalada per l'evidència que pot transformar completament l'aprenentatge dels teus alumnes? Avui et revelarem com aplicar el repàs actiu o Active Recall, la tècnica que està revolucionant la manera d'aprendre a primària i a secundària. Hola profes, benvinguts a DocuAedu, el canal per a docents on parlem sobre docència, noves metodologies i aprenentatge de la llengua. Som en Mario i la Laura i estem encantats que ens acompanyeu en aquest viatge cap a una educació més efectiva. En l'episodi d'avui explorarem el repàs actiu o Active Recall, una de les tècniques d'estudi més efectives segons l'evidència. Si t'has preguntat com ajudar el teu alumnat a aprendre millor o com ajudar-los a preparar una prova avaluativa, aquest vídeo és per a tu. Però abans d'endinsar-nos en el tema, t'animem a subscriure't al nostre canal i a activar les notificacions per no perdre cap dels nostres consells d'estudi i estratègies docents que pots aplicar a l'aula. I si trobes útil aquest contingut, comparteix-lo amb altres docents que vulguin innovar en les seves aules. L'Active Recall, o recuperació activa, és una tècnica que implica recordar activament la informació sense l'ajuda de materials. A diferència de mètodes passius com rellegir o subratllar, aquesta tècnica enforteix les connexions neuronals i millora la memòria a llarg termini. Però aleshores m'estàs dient que llegir, subratllar amb retoladors o resumir, esquematitzar, no serveix? Sí que serveix, continua servint, però no són tan eficients. Llegir o rellegir els apunts ens dona una falsa sensació d'aprenentatge. Et posaré un exemple molt senzill. Estic segur que si et preguntes com és una moneda d'un euro, me la podries descriure? Me la podries fer un dibuix exactament? Doncs la veritat és que no. I això és perquè hem d'aprendre a gestionar la nostra atenció i la nostra memòria de treball. Doncs avui explicarem com aprendre de manera més eficient gràcies a l'evocació. Evocació? Pots explicar als nostres espectadors com funciona i ja de pas a mi també? Per descomptat, posem una mica de context perquè tots els docents que ens veuen ho puguin comprendre millor. Aprendre és un fenomen que requereix almenys 3 processos. En primer lloc, necessitem obtenir la informació, és el que coneixem com a codificació. En segon lloc, el que necessitem és emmagatzemar-la, i com bé dir el nom, és emmagatzematge. I tercer, el que fem és evocar la informació, és a dir, recuperar-la en un moment donat per resoldre situacions que ens pugui plantejar la vida. Ah, per això parlem de situacions d'aprenentatge, de competències... Exacte. Davant d'una situació que pot ser quotidiana, escolar o professional, en el cas dels adults, hem d'evocar o recuperar tot el que sabem fer i sabem ser per resoldre-la. Val, ja entenc la connexió. La pregunta que ens hauríem de fer i que l'Héctor Ruiz als seus llibres ens planteja és si no aconseguim evocar el que sabem, es pot dir que ho hem après? Evidentment, qualsevol docent et dirà que no. Si no pots demostrar que has après, és que no ho saps. Doncs això, que em sembla tan evident, que hi ha 3 processos bàsics com la codificació, l'emmagatzematge i l'evocació, i que si no som capaços d'evocar el que hem après, no podem demostrar que ho hem après, obre un debat molt interessant. Ah, sí? Quin? La importància de l'estudi elaboratiu o evocatiu, en lloc de simplement llegir o rellegir els apunts, que seria codificar, o bé fer resums i esquemes, que seria emmagatzemar, o com habitualment es diu, empollar. Evocació, estudi elaboratiu? Què vols dir amb això? Ara explica't. A veure, l'estudi elaboratiu consisteix a reforçar connexions ja preexistents o crear noves connexions entre els nostres coneixements previs i el que estem aprenent. D'acord, deixa'm fer un petit resum, a veure si ha quedat clar. Perquè hi hagi un aprenentatge han de passar 3 processos: codificació, emmagatzematge i evocació. I les tècniques d'estudi convencionals afavoreixen els 2 primers, mentre que el que busquem als centres educatius és l'evocació. És a dir, que sapiguem resoldre una situació de la vida quotidiana o escolar, en el cas dels nostres alumnes. Com encaixa això amb el repàs actiu del que hem estat parlant avui? Doncs mira, diferents llibres i investigacions sobre tècniques d'estudi basades en l'evidència, com per exemple els llibres de l'Héctor Ruiz o altres investigacions, com les que es puguin mostrar aquí a pantalla, ens demostren que cada cop que recordem informació sense suport addicional, estem reforçant les vies neuronals associades a aquest coneixement. Això es deu a la plasticitat cerebral, que és la capacitat del cervell per reorganitzar-se i enfortir connexions.
Podríem dir que quantes més connexions creem o reforcem, més fàcil serà recuperar aquest coneixement. Exacte. Fem una prova que faig als meus alumnes quan fem formacions. Si et pregunto si em pots explicar la llei d'Ohm, segurament et quedaràs encara de ostres, això em sona d'alguna cosa, però no tinc ni idea. Sí, et prometo que ho tinc a la punta de la llengua. Bé, aquesta situació és molt comú i com som capaços de recuperar ràpidament la informació, doncs necessitem un cert nombre de pistes per recuperar-la i és normal. Això funciona així perquè si ets capaç de donar una resposta més ràpida és perquè hi ha moltes carreteres que te porten cap a aquell coneixement que s'ha quedat emmagatzemat en alguna connexió neuronal. En el cas de la llei d'Ohm, t'hauria de donar pistes com, per exemple, electricitat, voltatge, intensitat o resistència. Vale, ja me'n recordo. Parla de la diferència del potencial i d'aquí la fórmula que vam aprendre a l'institut, una del voltatge és igual a resistència. O és igual a R per I. Doncs molt bé, però veus que has necessitat algunes pistes per poder ajudar-te a reconnectar aquestes connexions. Això va passar perquè no vas aplicar el repàs actiu i menys el repàs espatllat que t'ajudaria a recordar-lo a llarg termini, del qual parlarem en un altre vídeo. Llavors, per aclarir-nos, necessitem enfortir les connexions però perquè no necessitem pistes, no? Exacte. De fet, hi ha estudis científics que avalen l'efectivitat de l'evocació o el repàs actiu, com per exemple les investigacions de Karpik i Rodinger del 2008, que van demostrar que els estudiants que practicaven la recuperació activa tenien un rendiment significativament molt major o millor en proves a llarg termini, fins i tot haver estudiat menys temps. Estudiar menys temps i aprendre més? El somni de qualsevol alumne. Això mostra que es tracta no només d'estudiar, sinó d'estudiar de manera més intel·ligent. Un altre estudi de Karpik i Bloom, l'any 2011, va trobar que l'Active Recall, o el repàs actiu, és més efectiu que fins i tot tècniques elaboratives com els mapes conceptuals. Els estudiants que practicaven la recuperació activa retenien més informació que aquells que només creaven mapes mentals. Aleshores, amb tota aquesta evidència científica, com podem ajudar els nostres espectadors, els docents, per arribar a l'Active Recall a les seves aules? Doncs explicarem diverses estratègies que podem implementar per incorporar l'Active Recall a les nostres classes, però em centraré en dues d'elles i les altres només les passaré una mica per sobre, perquè si no ens quedaria un vídeo massa llarg. La primera de totes es diu tapar i evocar. Si penseu quan éreu petits i el que feien les nostres mares, que era preguntar-nos la lliçó, que dèiem abans, no? Doncs consisteix en això, és a dir, podem llegir el text o la píndola formativa que ens hagi donat a classe i tapem la pàgina per intentar evocar tot el que puguem amb les nostres paraules. Això ja ho feia jo de petita sense saber que era una bona tècnica. Amb aquesta mateixa estratègia també podries ensenyar a l'alumnat a generar preguntes generals sobre el tema d'estudi i mirar de resoldre-les o respondre-les en un costadet. Un cop tenim les preguntes, tapem les respostes i intentem recordar i evocar tot el que puguem. Recordem, és sense mirar el material. Entenc, s'assembla al mètode Cornell que vas explicar fa un temps en un vídeo. És veritat, fa molt de temps que vaig fer un vídeo que explicava com fer els apunts amb el mètode Cornell. Doncs, si volem sistematitzar-lo a les classes, hauríem d'ensenyar amb aquest mètode concret que podem recuperar, si els espectadors volguessin, doncs podem recuperar aquest vídeo o tornar-lo a gravar, perquè ja fa uns anys que el vaig gravar i podíem gravar-lo o reeditar-lo per explicar-lo amb més temps. Si hi ha docents interessants en això, podem fer-ho, així que digueu. La següent tècnica són les flashcards i combinat amb la repetició espaiada. En aquest cas, el que farem és ampliar en un altre vídeo on parlarem de repetició espaiada, ja ho explicarem amb més tranquil·litat, però farem una breu explicació. En aquest cas parlem de flashcards i són preguntes i respostes que podem crear amb els nostres alumnes en un paper directament on podem traslladar inclús aplicacions com Anki, que poden ser molt interessants per utilitzar a partir del 5è de primària. Sí, la conec perquè és la que has ensenyat a utilitzar als nostres fills per estudiar.
Aquestes aplicacions programen les targetes per reaparèixer just abans que estiguem a punt d'oblidar la informació, reforçant així la memòria a llarg termini. Això és la repetició espaiada, de la qual parlarem en un altre vídeo. Si no te'l vols perdre, subscriu-te al canal i activa les notificacions fent clic a la campaneta. La tercera estratègia de la que parlaré avui és utilitzar els mapes mentals. Tot i que l'estudi que he esmentat abans va trobar que la recuperació activa és més efectiva que simplement crear mapes conceptuals, el que podem fer és combinar amb dues tècniques per potenciar l'aprenentatge. Ja ho entenc, deixa'm provar. En lloc de crear un mapa de conceptes amb els apunts, podem demanar a l'alumnat que facin només utilitzar allò que recorden del que hagin llegit i comprès, per exemple. Exacte. D'aquesta manera, no només organitzem visualment la informació, sinó que també practiquem la recuperació activa, intentant evocar tot el que saben. A més, estarem treballant la metacognició, és a dir, escriure el que saben i el que no saben, el qual es donarà un bany de realitat perquè veuran el que recorden i si ho han comprès correctament. La quarta i última estratègia són les simulacions de proves avaluatives. El que fem és simular que estan en un examen, una prova avaluativa real, d'acord, on no poden consultar els apunts. Tu no feies una cosa semblant amb els teus alumnes? Sí, quan era mestre a l'aula, donava als meus alumnes el que anomenava un precontrol o preexamen, i això ho vaig aprendre perquè ho vaig llegir en una investigació de Simpson i Simpson l'any 2008, just quan iniciava el doctorat, i la idea era ajudar l'alumnat a ser conscient del que sabien i el que no sabien en relació als sabers o continguts treballats a la classe. Recordo que uns dies abans de la prova real els passaves una prova semblant perquè tinguessin més clar quins aspectes dominaven més o menys i quins havien de treballar més a fons, però si no recordo malament. Exacte, la idea era aplicar una mirada formativa on treballéssim la metacognició. Era, com deia abans, un autèntic bany de realitat. Sí, perquè tots tendim a sobrevalorar el que sabem fins que... Sí, doncs fins que ens hi trobem, no? Fins que ens hi trobem i pensem que sabem més del que realment sabem. I el preexamen, no comptava per nota, però sí que els hi donava comentaris perquè els hi pogués ajudar a millorar. I en aquest cas fèiem una prova simplement per prendre consciència del que sabien i el que no sabien. I això em donava temps a mi, com a docent, a preparar materials o aprofundir en aquells aspectes que jo havia pogut copsar que l'alumnat no acabava de tenir clar o que encara tenia dubtes. I sense saber-ho ja estava aplicant el Master e-Learning del Benjamin Bloom. Si vols conèixer una mica més què és el Master e-Learning, com funciona i, de fet, com nosaltres ho apliquem a DocuEdu, deixa-ho als comentaris i farem un vídeo específicament d'això. Per una altra banda, si els docents volen aplicar ràpidament aquest repàs actiu, almenys a l'àrea de llengua, vull que sàpiguen que a DocuEdu ja incorporem el repàs actiu o Active Recall als nostres materials. Explica una mica més, sisplau. Doncs a les missions, i més concretament a les activitats d'ortografia i gramàtica, com bé saps, oferim als alumnes fins a 10 activitats de cada tipus de contingut o saber. Perquè hi ha alumnes que necessiten més temps que altres i altres que necessiten menys. Cada nen i cada nena és diferent i necessita un temps per aprendre els sabers del currículum. Doncs d'aquestes 10, les primeres 4 o 5 activitats de cada contingut d'ortografia i gramàtica es fan amb l'ajuda d'una píndola, que és la que explica el docent a la classe. Però a la resta d'activitats, fins a arribar a 10, es retira la píndola per forçar el cervell a recordar la norma ortogràfica o gramatical corresponent. Clar, entenc que per optimitzar el temps que dediquem a l'aprenentatge hem d'administrar bé els limitats recursos de la nostra memòria de treball. Així és. I per això també resulta molt interessant tenir converses amb l'alumnat, a la rotllana, per exemple, per donar significat a tot allò que anem aprenent. I això jo he utilitzat fins i tot tant al cicle inicial com al cicle superior. Com hem vist, l'Active Recall o repàs actiu és una tècnica avalada per la neurociència que pot transformar l'aprenentatge a les nostres aules. També hem parlat d'algunes investigacions, com les realitzades per Karpik i els seus col·legues o col·laboradors, que ens mostren que practicar la recuperació activa és molt més efectiva que simplement tornar a llegir o rellegir o fins i tot utilitzar tècniques més elaboratives com fer un resum o un esquema.
Incorporant aquestes estratègies no només millorarem el rendiment acadèmic dels nostres alumnes, sinó que també els proporcionarem eines per a un aprenentatge significatiu a llarg termini. T'animem a provar almenys una d'aquestes tècniques a la teva pròxima classe i a compartir amb nosaltres com t'ha anat. Si t'ha agradat aquest vídeo i vols més contingut sobre com estudiar millor i tècniques d'estudi, subscriu-te al nostre canal i activa les notificacions. I si vols que expliqui en un altre vídeo com aplicar el repàs actiu amb el mètode Cornell o com utilitzar Anki amb els teus alumnes, doncs deixa-ho als comentaris. Gràcies pel teu interès en la docència. Fins a la pròxima. Ens veiem a l'escola.